La tristesa. Una llavor. La tristesa pot tenir qualsevol forma. Diuen que al principi només era una llavor que volava i volava, sense saber on anar. Un dia va escollir el cor dels animals i allà va germinar, sobretot en el dels humans. Per això totes les tristeses són semblants i no es distingeixen entre elles. El que li prova millor és plorar i plorar. Es menja les llàgrimes com si fossin caramels. Treure-la a passejar no és mala idea. Recordeu que, abans de pertànyer a ningú, volava d'aquí cap allà. Recepta per deixar d'estar trista. Sucre, farina i ous. I mig somriure de gat. Música de circ. Quatre riures de hiena. Si no en trobes, pots intentar riure tu mateixa. 100 grams de pessigolles a un peu. Enforna'l durant 30 minuts. Menja't el pastís amb més gent, dalt d'un arbre. L'espiritualitat, allò que no es veu. El conjunt de les coses creades va convocar una reunió. Tothom hi va assistir. Els planetes, els animals, les pedres, la llum i també el no-res. Tothom sense excepció. Al tancar els ulls, es van esforçar per sentir-se molt a prop, encara que no es poguessin ni veure ni tocar. Des d'aquell dia, tothom va tenir coneixement de la resta. I va ser possible sentir allò que no es veu i creure en els àngels i en l'univers. Recepta per ser més espiritual. Barreja una mesura d'alè, empenta, fe i valor. S'ha de barrejar amb una ploma d'àngel. Passats uns anys de recerca, val una cullera. Posa el bàlsam dins d'una ampolleta de cristall i tapa-la ràpidament perquè no s'evapori. Porta l'essència sempre a sobre i la prens en moments de debilitat. La confiança, una escletxa. Tenir confiança és encendre una llanterna quan no hi ha llum. O millor encara, és no témer la foscor. La confiança és ser la foscor amb les seves estrelles. O convertir-se en una escletxa de la porta per on s'escola llum suficient per a sentir-nos millor. Has de saber que és molt susceptible i aquest petit defecte la fa, sovint, canviar de mida. Si creus molt en ella, la confiança es torna gran i t'ajuda a pujar 7 muntanyes. Però si creus poc, minva tant que se t'oblida caminar. Sense cap dubte és la millor trapa de desitjos. No la menyspreis. Pensa que no fa servir piles i l'únic que necessita és la teva energia. És la teva energia. Recepta per tenir confiança. Es recomana pensar que una és més llesta que no pas tonta. Respira tot sovint. Si una s'ofega, perd la confiança. Traça una línia sota els peus i sent amb alegria, he arribat fins aquí. De tant en tant, saluda't a tu mateixa.
com si tot just t'acabessis de trobar. Hola, què tal? I per descomptat, alegra't sempre de veure't.